Aquest any hem estat preparant durant tot el que va d'any, primer per a fer el campionat intern del Consorci Provincial de València, en el que quedàrem en primer lloc. Per tant, vam estar classificats per al Campionat d'Espanya, que va ser enguany, va ser en Toledo, en el mes de maig, final de maig i principi de juny, i quedàrem, guanyàrem una de les maniobres, quedàrem en tercer lloc del rànquing nacional i per tant estem classificats per anar al Campionat Mundial que aquest any es fa en Londres. La maniobra és un poquet indiferent. La sistemàtica de treball que se gasta, treballem i hem estat preparant qualsevol tipus de maniobra, en un vehicle, en dos vehicles, en una persona atrapada, dues persones atrapades, dins del vehicle, fora, en posicions sobre les rodes, sobre el lateral, en diferents posicions, perquè la realitat ens porta a aquest punt, que no sabem en un accident real com van a quedar-se els vehicles. Poden haver diversos vehicles involucrats i diverses persones atrapades. Ho hem preparat tot, vaig. Tirarlo completo, ¿vale? Retirar el techo y quitar el portón trasero. Vale. ¿De acuerdo? Voy a ir a aquel. Vale, muy bien, equipo, venga, vamos. ¿Dime sanitario? Me quedan los dos pies. Vale, lo veo. Vale, tengo pierna. Vamos a rodar con la manguera. El que fem així és un equip que se prepara directament per a una xicoteta demostració o competició en la que primen, n'hi ha uns jutges que estan valorant i per tant estem sempre encarats a les puntuacions, però no n'hi ha molta diferència. Pràcticament és el mateix, la sistemàtica que se gasta és la mateixa i la forma de treballar, les mateixes ferramentes i la mateixa forma pràcticament de treballar. No n'hi ha gran diferència. Para meter tabla, tensión, ya. Tope. Stop, abajo, ya. Vale, preparamos para levantar y pivotamos. Muy despacito, ¿eh? Tensión, ya. Stop. Tensió, ja. Stop. Quieto. Dime si te duele, Javi. Sí, ¿Ahí te duele? Ahí, sí. ¿Te duele por aquí? Sí, un poco. Vale, te estoy tocando por acá. ¿Sientes sobre todo que te estoy tocando? Sí. Vale, perfecto, muy bien.